Cada dia, a la premsa d'arreu del món, es publiquen milers d'articles d'anàlisi de l'actualitat. Com podem saber què és més rellevant i tenir una visió de conjunt del que passa al món? Cada 15 dies, el Diari de les Idees t'ofereix una tria i resum d'una cinquantena d'articles d'anàlisi destacats que s'han publicat a la premsa internacional, catalana i espanyola. Els articles es classifiquen en 6 seccions. Amb el Diari de les Idees pots llegir més de 40 capçaleres de referència en poc més de 40 minuts. Al mateix temps que trigaries a llegir tots els continguts d'un únic mitjà. I a més en català. Més de 50 edicions publicades i 2.500 articles ressenyats converteixen el Diari de les Idees en una eina de referència per entendre el context polític internacional i els grans temes de debat global que afecten també Catalunya i la seva ciutadania. Cada 15 dies, no perdis el fil de l'actualitat amb el Diari de les Idees, un recull elaborat pel Centre d'Estudis de Temes Contemporanis del Departament d'Acció Exterior i Govern Obert. Subscriu-t'hi!